Són les 6 de la tarda i 6 minuts, hora perfecta, hora idònia per fer un cafetonet, una cerveseta, potser, si vostès ja han sortit de treballar, o seguir el nostre particular camí a l'any 2030, perquè és el moment d'agafar l'agenda de les Nacions Unides, la dels Objectius de Desenvolupament Sostenible. Va, que parem els estudis de BXC Ràdio, allí tenim el nostre company Eric Rosique. Eric, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda, Edu, bon dilluns. Amb piles carregades? I tant que sí. I amb les dues coses es poden fer, eh? Escoltant els ODS, amb el cafè, amb la cervesa, els nostres oients com vulguin, amb un te, amb un batut de proteïna, el que sigui. Caram, escolta, quina oferta més àmplia. Sembla un bar, això. Escolta, centrem-nos en el que toca. Objectius de desenvolupament sostenible, aquest camí que de mica en mica estem fent el 2030, esperem arribar-hi temps, tot i que ja hi ha algunes veus que comencen a dubtar. Avui ens centrem amb l'objectiu número 3, el que diu salut i benestar. Doncs sí, Edu, i comencem a parlar d'una iniciativa que es fa aquesta setmana. Marxem fins al Vendrell i és que durant dos dies, de fet, comença demà i demà passat aquestes jornades, es celebra la Fira de la Salut Comunitària oberta a la ciutadania, com diem, aquest 10 de maig i 11 de maig a diversos emplaçaments de la ciutat vendrellenca. Una iniciativa impulsada per la xarxa Santa Tecla i l'Ajuntament del Vendrell, en què es celebra per primer cop amb el nom d'Apropem-nos. Per parlar-ne sobre com serà aquesta primera Fira de la Salut Comunitària, ho fem amb la Cristina Sanz, que ja és psicòloga de l'Àrea Bàsica de Salut del Vendrell. Cristina, molt bona tarda i benvinguda a l'espai dels ODS del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Hola, bona tarda. Bueno, primer de tot volia dir-vos que estic molt agraïda i molt contenta d'acompanyar-vos en aquest espai. I... Doncs sí, sí, el plaer és nostre. Sí, sí, se t'escolta genial, Cristina. El plaer és nostre. Explica'ns, en primer lloc, per què Apropem-nos? Per què el nom, heu escollit aquest nom per aquesta fira, aquesta primera fira de la salut comunitària? Bé, doncs, ja que venim, no, d'una època on tots i totes hem estat molt limitats i tancats, no, i amb unes pautes molt concretes del com i què havíem de fer, no, a través de la pandèmia, doncs d'aquí, ara que comencem a veure una miqueta més de llum, ens hem adonat, no, de la gran necessitat de trencar amb això, amb aquests límits i aquestes barreres, no, que ens hem hagut de ficar per salut. Llavors vam pensar, no, la manera, el com sortim, no, de tot això i vam veure que la millor manera era sortir al carrer, no? Perquè la salut no només està al centre, no? No és al centre de salut, sinó que la salut també està fora del centre. I ja que no és propietat de ningú, sinó que és de tots, de la comunitat en general. Llavors per això, no, aquest tema, aquest lema i aquest tema tan significatiu que amb la paraula Apropem-nos, no? Amb la intenció que és més important que mai, ara mateix, i amb l'excusa de la pandèmia, doncs venim a dir-li a les persones que el que volem fer és arribar a elles, informar-les, escoltar-les i ajudar-les. Mm-hmm. I quin és el major d'aquests objectius a aconseguir en aquesta Fira de la Salut Comunitària, en el que s'hi tracten molts temes? Sortim d'una pandèmia en el que és molt important, no? El fet de poder adreçar-nos, no, a la població i sobretot el fet de la salut mental, que a vegades ara a poc s'estan fent passes per donar-li més visibilitat, però que fa uns anys no teníem tan visible. Bé, el major... Tenim molts objectius, no? Perquè cada persona, doncs, al final, no, és única i té uns objectius concrets. Però el principal de tots i el que pretenem que sigui més general és que la gent, les persones, se sentin part d'això, no? Part d'aquest lema, de la paraula Apropem-nos i la primera Fira de Salut. La intenció, no, d'això és sortir de la consulta, com bé us deia, sortir al carrer, ja que la salut és molt àmplia i sobretot contribuir al benestar, no? El benestar que és tridimensional, no és només físic, sinó que també és social i emocional, el benestar físic, psíquic i emocional de les persones. I l'objectiu, no, en relació a que la gent se senti part d'això, és que nosaltres siguem com teixidors, no? Seria com si fóssim facilitadors entre tots aquests serveis actius en salut, aquests serveis comunitaris, i les persones. Mm-hmm. Ho intentaríem fer, no? Com...
Digue'm. No, no, et volia preguntar que a més és una proposta que aplega moltes entitats, no? I moltes iniciatives, el consistori del Vendrell, la xarxa Santa Tecla, vaja, i diverses entitats també que hi col·laboren. És molt important, no?, fer xarxa per donar visibilitat a aquesta problemàtica. Exacte, no? Com dèiem, no només som nosaltres els promotors de la salut, sinó som tots, i crear una xarxa d'actors i agents que promoguin i previnguin tant els professionals com els participadors socials, no? Les pròpies persones com a motor de tota aquesta aliança. Xerrades, tallers, moltíssimes propostes per aquesta fira. Què en podríem destacar, Cristina, per aquí hi ha gent que s'hi vulgui apropar al Vendrell i a poder gaudir-ne d'aquesta fira de la salut comunitària? Com a destacar, no? Hem realitzat diferents activitats, no? Com per exemple realitzaran envoltades de quatre temàtiques, no? Hi haurà quatre carpes en un espai lliure, on cada carpa es dedicarà a una temàtica general, com per exemple l'atenció a l'usuari, no? Veure com podem nosaltres fer la demanda, no? Via telemàtica, a través de la meva salut, com podem accedir a recursos de la salut. I també hi haurà una altra carpa de salut emocional, on treballarem amb les emocions, amb la memòria, amb l'atenció, amb la gestió emocional, el malestar general, no? També hi haurà una altra carpa on es treballaran hàbits saludables, com l'alimentació, la higiene de mans, el cuidar, no?, el nostre propi cos, prevenir la diabetes, per exemple, fer exercici, fer esport. I per últim, hi haurà una altra carpa on estaran els actius en salut del municipi, i els que tenen moltes ganes ens van acollir d'una manera molt molt integrada i volien participar. Llavors, aquesta carpa està dedicada només per les entitats i els col·laboradors de la salut del municipi. A més, hi haurà uns altres espais, en aquest cas el CAP Botafoc, on es faran també xerrades més encarades a infants i a maternitat, no? Com per exemple, fer un massatge a infants, a bebès, o com mengen els adolescents. També hi haurà llevadores, no?, parlant de bueno, tot tipus de temes. I també tenim un altre espai, que és l'espai Eina, on també es faran xerrades, com per exemple, tinc dolor sempre i no em puc moure, o cafè tertúlia, no?, com cuidar-nos per cuidar. I per últim, el Gimnàs Rècord, que és un altre dels col·laboradors que ha pogut proporcionar un espai, realitzarà unes activitats d'aquateràpia amb un aforament limitat, perquè aquí no hi pot anar tothom, i realitzarà aquestes activitats dintre del Gimnàs Rècord. Aquestes són totes les activitats de forma general, no?, que s'aniran fent durant tot el dia del 10 de maig, demà, i tot el dia de l'11 de maig. Aquestes activitats, no?, al final, la intenció que tenim és poder comunicar-nos, sí, i posar-nos en contacte amb totes aquelles entitats que participen a la fira que estiguin relacionades amb la comunitat, no?, amb la salut. I això, no?, ens permetrà també deixar de globalitzar tant i buscar una mica més la salut de proximitat, és a dir, les activitats que es poden realitzar en el propi municipi. No sé si fins i tot, és a dir, no sé si aquesta fira, aquests dos dies, poden servir per mirar de... Ui, em sento amb un delay, que és molt gros, però bueno, mirarem, si no trec una mica els altres. Dic, no sé si aquesta fira pot servir també per apropar la ciutadania, o perquè la ciutadania no tingui aquesta por que de vegades pot fer haver-se d'apropar en un centre d'atenció primària o el consultori per fer una pregunta o una consulta molt concreta de l'àmbit de la salut, de qualsevol. És a dir, la fira serveix per trencar potser aquelles pors que de vegades ens frena i dir, ui, si he d'anar al CAP, ja m'estalvio de fer aquesta pregunta, i o no la responc o me la responc pel meu compte buscant per internet. Exacte, no? Com bé dius, al final, un dels molts objectius de la fira és trencar aquests murs
els murs de, que ens posem, ens autoimposem, o també venen estereotipats de la societat, no? Sortint al carrer, el que intentem és arribar a conèixer, entendre a la població, no? I proporcionar un mapa, no? d'aquestes entitats, aquests actius en salut que ens envolten i que a vegades no coneixem. Una de les intencions també que tenim és una prescripció social. És a dir, no? Quan vas al metge, en comptes de fer-te una prescripció mèdica, fer una prescripció social de dir, doncs has d'anar al gimnàs 3 dies a la setmana perquè sabeu que pel dolor que tens d'esquena t'anirà molt bé. O has d'anar a fer una caminada un dia a la setmana. És a dir, una altra de les coses que ens proposem és arribar a les persones a través d'una prescripció social, trencant el mur d'anar al metge, no? A vegades no m'agrada. A més, no? El que també volem és oferir un suport, una gestió, no? Ir més enllà de la intervenció sobre els problemes, la pròpia intervenció, sinó actuant en els propis problemes, determinant quins són i mobilitzar-los. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt, no? per trencar amb aquests murs, és que el verdadero viaje no es ir a un lugar nuevo, sinó canviar la mirada del que estàs. No? Seria una mica això. I de fet, Cristina, no sé quins són els tipus de problemes més comuns que us heu trobat també a l'àrea bàsica de salut del Vendrell, per la gent que hi vulgui anar-hi, no? I faci aquestes consultes, ja que hi ha molts problemes dins de l'àmbit de la salut, no només la física, sinó l'emocional, com bé explicàvem, en el que s'hi tracten molts camps i en el que potser no estem tan acostumats a donar el pas. Vale. És difícil determinar quins són els problemes més comuns, no? Perquè cada persona viu la seva pròpia realitat. El que sí que hem pogut fer des de l'observació i la informació que hem anat recopilant durant aquest temps és fer com uns grups generals, no? més comuns al que hem anat veient a la població concreta del Vendrell. Aquests temes, no? Aquests problemes més palpables serien com, per exemple, no? El procés de dol, el malestar general, no? El nerviosisme, l'ansietat com a tal, el dolor crònic també, no? la soledat no desitjada, l'activitat física, els problemes d'alimentació, la gestió de límits, i l'empoderament, no? Aquests serien, en termes més generals, els temes que hem pogut anar agrupant dintre de la població, que és molt heterogènia. En aquest sentit, calen moltes més propostes com aquestes. Cristina, ja no només al Vendrell, sinó estendre-ho també a part del territori, poder fer aquestes fires de la salut per conscienciar molt més a la població a tractar tots aquests àmbits dins de la salut. Exacte. Al final, no? la intervenció és la inclusió social, és a dir, millorar les condicions de vida generals de les persones que siguin protagonistes, no? de la seva pròpia vida i la nostra funció és la facilitar i generar vincles de col·laboració en aquest sentit. Crear aquests espais, que en aquest cas hem intentat fer-ho com a la primera fira de la salut, on participin els col·laboradors, els actius en salut relacionats amb les temàtiques, no, de la fira que tractarem i donant-ho així per proporcionar doncs, uns espais que facin que la gent pugui participar en ells. Fira de la Salut Comunitària al Vendrell, destinada principalment a vendrellencs i vendrellenques o com aquest programa, que és de territori, per tant, amb una òptica de Camp de Tarragona, els que ens estiguin escoltant ara des de qualsevol punt de les nostres comarques, es pot apropar fins a la capital del Baix Penedès? Per suposat que convidem a tothom que s'hi vulgui passar. Nosaltres, des del primer cop que creem aquesta fira, per tant, la intenció és que això tingui endavant, que sigui ja una tradició i tot el contrari, el que volem és que la gent arribi, que ens vegi, fer-nos veure, enfortir aquesta mirada, no, comunitària, enfortir
tots els actius, tant l'activitat física com l'emocional, com la social, crear un capital social i volem arribar a tothom que s'hi vulgui passar. Cristina Sanz, psicòloga de benestar comunitari de l'àrea bàsica de salut del Vendrell, gràcies per compartir aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona. Que vagi molt bé demà i passat demà. Tant de bo s'assoleixin els objectius proposats amb aquesta iniciativa que tot just ara comença a caminar i tant de bo l'èxit porti a la celebració d'altres esdeveniments similars, tant al Vendrell com en d'altres punts del nostre territori. Molt agraïts. Igualment, moltes gràcies, molt agraïda i molt contenta d'acompanyar-vos.